Escoltes un programa de la xarxa d'emissores municipals valencianes. Així comença La Represa, un programa de debat, de diàleg, de reflexió i d'introspecció. En definitiva, un programa de trellat. Bon dia de vespre, amigues, amics, i benvinguts una volta més a La Represa, un programa de trellat. Com acostumem a dir, els nostres programes sempre són molt especials perquè així ho són els nostres convidats i una setmana més vos hem portat a un convidat en molt de trellat. Bona vesprada, sóc Enric Nomdedeu, castellonero pels quatre costats, especialment el pare de gala, és el que més m'agrada subratllar, i sóc professional del dret laboral, he estat vicealcalde de la meva ciutat i ara faig de secretari autonòmic d'ocupació. Molt bé, Enric, moltes gràcies per haver respost a la nostra crida. I bé, com bé has dit, tu eres castellonero pels quatre costats, encara que nascut a Reus. Efectivament, sí. De ben pront vas vindre, diguem, a València, a Castelló en este cas, i diguem que també va ser de ben menut quan vas descobrir, diguem, que tu realment el que eres era un valencianista. Sí, vaig arribar a Castelló quan tenia 5 anys i aquest any mateix me van escolaritzar a Castelló en una escola pública, i jo sempre dic que sóc nacionalista epidèrmic perquè a l'hora del pati un dia don José me va pegar un calbot per parlar en valencià als meus companys i jo no entenia absolutament res, perquè si en casa parlava en valencià no sabia molt bé com era això. I a partir d'ahir doncs prens consciència de que hi ha alguna cosa que no acaba de quallar. He de dir també que en aquella mateixa escola, tot i que d'amagat, a l'any 71, els meus pares me van apuntar a un curs de l'Orrat Penat, que és l'únic curs de valencià que he fet, i ho fèiem sense el coneixement del director del centre, perquè hi havia un altre professor, un Vicent, que ens ensenyava valencià als xiquets. I aquests cursets per correspondència de l'Orrat Penat, tinc entès que no, la primera pàgina era com un dibuix, perquè estaven camuflats aquells cursos com a cursos sí, sí. de dibuix. Don Vicent és encara un senyor molt aficionat als castells, i li agradava molt, i el tracte en els 8 alumnes, crec que érem 7 o 8 alumnes només, és que en lloc de portar un quaderno rubio dels de la meva època, portaves un llibre de dibuix, una llibreta de dibuix, i en la primera plana teníem dibuixats un castell per si entrava don Antonio, que era el director, estem parlant de l'any 70, i després a partir de la segona les flexions verbals, no sé què, la C trencada i totes aquestes coses que ens ensenyava don Vicent. Estem parlant, no, d'una València on la llengua pròpia estava prohibida i molt mal vista en l'escola. N'hi ha gent que diu que en el franquisme la llengua no estava ni prohibida ni perseguida. Home, és una evidència que jo, per exemple, mai he estudiat en valencià, no he tingut aquesta oportunitat, per tant te tiraven pedres pel carrer si parlaves en valencià. A Castelló no. A Castelló no, però sí que te fotien un calbot en el pati de l'escola si el parles en el pati de l'escola, ja no dic en classe, en el pati de l'escola. Per tant, és una evidència no només que estava prohibida, sinó sobretot que estava perseguida i que no existia ni en els mitjans de comunicació, ni en els mitjans de comunicació, ni formava part de la vida cultural de la ciutat més enllà de lo merament folclòric. Diguem que a partir de la transició ja comença a canviar un poc, no? Comença a sorgir tot este valencianisme, tu també participaries, diguem, d'allò, i diguem que la teva militància política te portaria a UPB o algun partit anterior? Abans encara... primer la fundació de la Jove Germania, estem parlant de l'any 76-77, que eren les joventuts del Moviment Comunista del País Valencià, on vaig estar només uns mesos, i en el 79 la primera militància formal és en Esquerra Independent de Castelló, una llista que encapçalava Vicent Pitar, que va treure dos regidors. D'allí vaig passar al Partit Nacionalista del País Valencià, i ja des del Partit Nacionalista del País Valencià ja no m'he mogut. Des d'allí vam fer la UPB, des de la UPB el Bloc i des del Bloc Compromís, però diguem que jo ja no m'he mogut. Jo estava allí quan tot això ha passat, jo ja estava sentat allí dins. Diguem, no, has comentat l'Esquerra Independent de Castelló, que amb gent com jo que som de València a voltes som s'oblidem, però realment la trajectòria lògica d'algú de Castelló dins del valencianisme polític seria això, començar en l'Esquerra Independent de Castelló. Què era això? Doncs era un conglomerat de, pues això, de gent d'esquerres, bàsicament valencianistes, no tot el món, les primeres pinzellades d'ecologia, que en aquell moment era una cosa molt novedosa, i encapçalat per algú com Vicent Pitar, una figura que crec que no necessita presentació en tot el país, no? Per lo tant, doncs, que era una aposta de l'esquerra que eixia del franquisme, de tots els partits i partidets de la lo que ara se li diria l'extrema esquerra o de l'esquerra i tal, que buscaven un aparell, una formació política que poguera servir
per a fer política municipal en les primeres, eleccions. I des d'allí, ja dic, tant Esquerra Independent de Castelló com PNPB o com l'Agrupament d'Esquerres fundaven després la Unitat del Poble Valencià, doncs, i junten els nacionalistes d'Alcoi, etc., les formacions locals que van anar fent-se grans, a la vista de que no hi havia hagut cap èxit d'un partit nacional. El PNPB és el que millors resultats tenia en aquell moment, a València, Castelló, per exemple, no? I la incipient Unitat del Poble, Valencià, que després ja has conegut com ha anat evolucionant al llarg d'estos anys. En el cas de Castelló, UPB, diguem, el protagonista ja no seria Pitarch, seria en este cas Toni Porcar, Toni, que és algú que coincidiràs tu, perquè quan començaràs com a regidor ho feu de la seva mà. Efectivament, Toni Porcar, jo sempre, així no ho he dit, és el meu mestre en la manera de fer política, si més no. Ell va ser el regidor nacionalista de la ciutat de Castelló. Entre el 79 i el 83 van estar Vicent Pitarch, Pep Mata, en fi, van canviar algunes persones perquè no van aguantar els 4 anys ningú. Vam quedar 4 anys fora de l'Ajuntament en aquelles segones eleccions i després ja Toni Porcar va estar permanentment com a l'únic regidor fins a l'any 2003, que em va convidar a acompanyar-lo com a número 2 i fins ara que m'he vingut a València a fer de secretari autonòmic, he estat en l'Ajuntament. Vaig compartir amb ell 4 anys d'aprenentatge que m'han servit moltíssim. Podríem parlar un poquet de Porcar, no? Perquè, de fet, tu has comentat, suposo que seria l'any 95, no? Quan accedeix a l'Ajuntament, diguem, després d'eixem pas, fon l'únic regidor que tenia el valencianisme polític en una ciutat, diguem, gran. Sí, Castelló va ser la primera ciutat, ja en el 79 primer, i després, al llarg dels anys de mantenint-se, va ser Castelló i va ser a través de la figura de Toni Porcar, no? Un nacionalista de pedra picada, un home savi, un tio intel·ligent i un excel·lent mestre perquè no té la condició de mestre. Tu, o sigui, te sentes al seu costat i ell te deixa d'aprendre si vols, però no te dona mai lliçons de res, i això és una gran sort haver crescut al seu costat. Com bé has dit, no? Tu comences com a regidor l'any 2003, com a número 2 d'aquella candidatura, i tu fins aleshores crec que havies treballat, no, en el Banco Hispano, que seria, sí, el Hispano. Sí, jo treballava des dels 16 anys, sí, primer 9 anys en una clínica, després en el Banc Hispanoamericà, després vaig tindre un despatx propi. En aquella època, entrar en l'Ajuntament era pràcticament incompatible. Vull dir, en aquest país durant moltíssims anys fer política, i segons quina política i segons representant quins sectors socials, etc., doncs no era molt ben vist en les empreses. Per tant, a mi me costa la feina en el 2003 anunciar que vaig en llistes, però en fi, valorem en casa que valia la pena i ho fem. I vaig estar amb Toni des del 2003 al 2007. El Toni ja portava molts anys i decidís no tornar-se a presentar, per a la meva desgràcia, perquè a mi m'hauria agradat estar uns quants anys més d'aprenent, però no va poder ser, i el 2007 vaig encapçalar ja la llista jo, el 2007, el 2011 i el 2015. També fa un no, la primera època que el valencianisme polític tenia més d'un regidor, o en l'Esquerra Independent ja s'havia aconseguit? En l'Esquerra Independent ne van haver dos, però després no havia tornat a passar. En el 2011 perdem un regidor i me quedé jo sol en la corporació, i en el 2015 ja entré a l'Ibrancal i ja estàvem els dos, i seus 4 anys, a més, jo sóc diputat provincial i compagina les dues coses, de portaveu a la Diputació i a l'Ajuntament de Castelló, i ara en el 2015 ja com a compromís aconseguim els millors resultats de la història en un 15% i quatre regidors, dos regidors i dos regidores. Mm-hmm. Parlem ara, a lo millor, de la situació del Bloc Nacionalista Valencià en aquella època dels 2000. Que, vist en perspectiva, no se pot pensar que era una trajectòria un poquet erràtica o que no se sabia molt bé cap on s'hauria tirar després d'aquesta frustració del 4,75? Sí, segur que sí. Jo crec que hi ha una batalla que encara, no sé si la batalla és excessiu, però que sí que hi ha una disputa intel·lectual interna que d'alguna manera encara continua ara, que se vol disfressar de conflicte generacional, i jo crec que no és generacional, sinó d'adaptació de la realitat entre un cert essencialisme i la voluntat de transformar les coses. Jo recordo que quan se va fer un trencament en la UPB, en l'època de Pepa Chesa, que munten el seu propi partit i tal, i a mi se me considerava una persona molt pròxima a aquestes tesis. De fet, recorde Pere Mayor unes declaracions que dient que jo formava part dels fonamentalistes, que se'n deia aleshores, però que m'havia mantingut en la UPB, considerant que un cert pragmatisme de dir, doncs segurament no estem fent exactament el que jo voldria, però si volem incidir en la vida pública, que pensen estricte i exactament igual que jo, som 4, per tant, o anem ampliant, i això és el que crec que ha anat fent el valencianisme polític, no? Deixant, sense abandonar l'essència del que volem ser com a
com a país i entendre que la societat no és mimètica a la d'altres llocs i, per tant, les mateixes fórmules a la millor no valen, no? I al final, dius, compromís és tot el valencianista que voldria jo o no, no ho sé, no ho sé. És possible que no, però avui hi ha més diputats valencianistes que mai en la vida, més regidors i més regidores, estem en el govern del país, tenim el bloc de dos consellers que d'altra manera no tindria, la presidència de les Corts, diria, d'esta gent sí que són estrictament la meva gent. I amb els altres són excel·lents companys de viatge fins a que arribi un punt en el que veurem si podem seguir junts o no podem seguir junts, però ara com ara trobo que és una aposta intel·ligent del valencianisme i obrir-se a altres aspectes de la societat. El cas de València-Ciutat, i ara que treballa així i ho veig més, és paradigmàtic. Fa 10 anys això era impensable, que el valencianisme d'arrel fusteriana a la ciutat de València poguera tindre el predicament que té ara, no? Doncs bé, estem governant, està Pere Fuset en el món de les falles, que semblava que era un coto tancat de la dreta, no sé què, segurament perquè des de l'esquerra l'havíem abandonat, totes les qüestions tradicionals, i jo crec que ha sigut una aposta intel·ligent. És de veres que neix una miqueta de la reflexió de generacions més joves, que no senten eixa veneració per les patums històriques, i bé, alguns s'han adaptat menys i altres jo crec que ens hem adaptat més, hem sigut el suficientment dúctils com per a saber per a què estàs en política. Si estàs per a transformar les coses necessites una certa capacitat d'incidència, i això se fa des dels governs. Òbviament no tot se li val, òbviament no hi ha coses a les que no renunciaré, i si tinc que renunciar doncs deixo de fer política, però ara com ara estic molt còmode fent el que estem fent i crec que estem fent bé per al país. Com que has comentat les falles, anem a fer un xicotet parèntesi. Aquell bloc de fa 10 anys que potser podria semblar més pur i on els de Castelló representàveu pràcticament l'única experiència en una ciutat gran, quina era la vostra relació respecte a les festes? Fins i tot anem a comparar-se amb València. Doncs no era molt diferent el que passava a València, eh? En el tema de les gaiates, etc. També s'havia donat per sentat des de sempre que això era un espai de la dreta, un espai d'un cert folclorisme, no sé què. I al final resulta que això representa un percentatge elevadíssim de la societat civil, i quan has trencat en ixe tabú i t'has acostat, hi ha de tot. Hi ha gent que resulta que t'estava votant i que el primer dia que te va veure, que me van veure a mi en un acte oficial d'estos, venint i s'acostant i dir, ara, ara que vinguereu així, no mai havíeu vingut. I així estem molt a soles. I dius, ostres, havíem fet un anàlisi molt roïn. Jo crec que durant molts anys l'esquerra era el futbol, això és per a gent que no reflexiona, les falles o les gaiates o les fogueres o els moros i cristians, potser és un poc diferent, però totes aquestes festes tradicionals, això no, nosaltres llegim llibres, no? I al final dius, bé, doncs està fantàstic llegir llibres, però també haurem d'eixir i bufar-nos i fer una miqueta de festa i totes aquestes coses, i al final descobrixes que tot és molt més plural del que semblava, no? Diguem que això que ara a València jo crec que sembla evident que s'ha descobert, n'hi ha gent que diu que sí, Compromís ha falleritzat massa fins i tot, això, ixa jugada o ixe canvi, vosaltres els vau saber veure ja fa uns quants anys? Jo crec que una miqueta abans, però jo amb Pere Fuset, per exemple, que ens coneixem fa molts anys, i a més sempre ho dic, Pere ve del valencianisme tricolor, etc. Jo vinc d'una altra història, i era la primera persona a la que jo li sentia parlar amb passió de les falles, i una miqueta me vaig reconèixer, no? Dir, escolta, això és el que nosaltres estem dient en Castelló, com podem tindre abandonat un espai que entre altres coses serveix per a que molta gent que ve de fora s'incorpore a la vida de la ciutat i ho faci a través de les festes, perquè és la manera que troben d'integrar-se. Vull dir, és un espai d'acollida fantàstic que a més manté determinades tradicions, on, per exemple, en el cas de Castelló sí que és de veres que durant tot el franquisme, etc., el valencià seguia siguent la llengua d'almenys del món de la festa, encara que estava folcloritzat, el que vulguis, però que era un espai de respecte per la llengua, i tot això ho havíem deixat abandonat i mirant cap a un altre costat. De fet, a mi que de quan en quan me demanen articles en els llibrets de gaiates, que és com els llibrets de falles, així... De quan en quan són temàtics, i un any me van demanar que escriguera sobre l'origen franquista de les festes de la ciutat de Castelló. I és cert que neixen en el 45, en l'estructura actual i tal, però investigant resulta que quasi tot el que avui hi ha com el que se considera l'origen de les festes de l'època franquista, el pregó, el model de gaiata, tot això, neix precisament de tota la gent dels valencianistes de la Segona República. El que passa és que arriba la guerra i se queda paralitzat durant 20 anys i no se posa en marxa o 15 anys, no se posa en marxa l'any 45-46, però tot això, l'any 29-30-31, els valencianistes, la família Huguet, etc., ja havien dissenyat un model de festes. Per tant, dius, home, el franquisme és qui ho posa
posa en marxa, però darrere hi ha una part de la societat civil de Castelló que se creu el país, que se creu la llengua, que havien estat treballant ja per este model de festes. Per tant, hem fet lectures massa lleugeres, segurament, perquè dius, com és del 45 ja és tot lleig. Pues mira, no, el que no toque no toque, i el que toque millorem-ho i utilitzem-ho, no? I jo crec que sí, en Pere Foset ho havíem parlat molt, i per això ara hem coincidit després, quan estava jo de vicealcalde i ell com a responsable de les festes de València en actes en Castelló, bàsicament, i ens feia sempre molt molta gràcia fent-se la foto junts i dir, ostres, recordes quan fa 15 anys dèiem aquestes coses i ara estem els dos així en un llacet en un sopar de gala. A tu t'has dit que te definien dins d'un sector que te diuen els essencialistes. Estan fonamentalistes, parlant... Sí, era l'època de Khomeini i companyia, eren els fonamentalistes i els que érem, no, jo abans que qualsevol altra cosa nacionalista i no sé què, se'ns deia els fonamentalistes, sí, en les províncies ens feien un grupet, érem els fonamentalistes. Sí. Uh-huh. Més o menys seríeu, no?, perquè jo la imatge que tinc és que a Castelló potser es creu vos combatius, primer amb Pere Mayor, després amb Enric Morera, o crec que no sé exactament el mateix. Sí, ja dic, en el moment en què la UPB, i estem parlant, doncs no ho recordo, 85, 86, potser, que la UPB se trenca, hi ha una escissió de gent que considera que l'essencialisme valencianista pot quedar discutit dins de la UPB. Jo recordo Pepa Chesa i Paca Sevilla venien a Castelló a vore'm, a mi i a alguna altra persona, i parlàvem, i jo estava d'acord en les seues tesis, bàsicament, però després no les vaig seguir en l'aventura de trencar el partit, perquè vaig dir, escolteu, al final, aquest instrument ens dona un 4,8, si el trenquem a trossets, en què ens anem a quedar, en el 3, en el 2, al final estem en política per incidir. Jo què voldria, pujar-me de peus damunt de la taula i proclamar la independència? Pues ja, però és que potser no ens va seguir ningú, per tant haurem de fer pedagogia, política, ensenyar que sabem asfaltar carrers, que això la gent també ho demana, ensenyar que sabem fer infraestructures en els municipis, anem a créixer a una velocitat raonable, i vaig decidir quedar-me, i crec que no me vaig equivocar, la prova és que al cap d'un parell d'anys se va fer la integració i van tornar a vindre, i és quan se va muntar el bloc. En Enric Morera, més o menys, quina era la relació? Sobretot estem parlant dels anys 2000... Pues en Enric Morera és curiós perquè tots dos venim del PNPB, ell era el secretari... som de la mateixa quinta, i ell era el secretari general de les joventuts del PNPB, però jo me vaig afiliar directament al PNPB, per tant no vam coincidir molt. Enric Morera i jo vam competir, jo sense saber-ho, perquè era l'únic candidat que s'havia presentat, fins a l'últim moment que se va presentar Enric també, vam competir per ser l'assistent de Juan Mari Vendrés en Europa, quan Vendrés va ser el nostre eurodiputat, que va permetre també que Enric al final fos eurodiputat durant uns mesos per allò de la rotació. I des d'aleshores hem tingut encontres i desencontres. Al final no ens hem mogut mai de l'espai. Enric i jo militàvem en el PNPB, en UPB, en el Bloc, i ara en Compromís. Jo crec que això és la fortalesa també de Compromís. De vegades hem estat més d'acord i de vegades no. És cert que en un moment determinat, quan ell és secretari general del Bloc, jo m'havia posicionat en Toni Porcar, precisament, i en Maria Josep Amigó, però també és cert que ara, en este últim congrés, tant Enric Morera com jo, per exemple, estàvem en Àgueda Amigó, que al final ha acabat sumant-se tot el món, i Rafa Carbonell, i etcètera. Però, doncs això, dins d'uns percentils, jo com soc pare d'una xiqueta menuda, això que te diuen els pediatres, entre este de si dalt i este de si baix, Enric i jo de vegades ell ha estat més amunt i jo més avall o al revés, però sempre ens hem mogut dins d'unes paral·leles que són les de la fidelitat a este projecte polític i a este país, no? Per tant, la relació és bona. En la nostra entrevista de Gadamico ja va dir que en el seu moment, estem parlant ja de més o menys l'any 2010, que és quan se crea la coalició, ella no era molt partidària de Compromís, però que, diguem, en el temps, esta perspectiva, ho hem comentat un poquet abans, ell ha canviat d'opinió. Podríem dir que en el teu cas l'evolució està la mateixa? O... Sí, i a més jo sempre ho he explicat dient que a mi el que me convenç de Compromís és precisament la gent de Compromís. No és Iniciativa, no és els Verds, no és el Bloc, perquè en el Bloc jo ja hi estava, sinó el descobrir que hi ha un munt de gent que està disposada a votar això si és alguna cosa més que una UTE. Un munt de gent que no votaria el Bloc, que no votaria els Verds, que no votaria Iniciativa, però que si anem junts i treballem junts estan disposats a vindre. I jo crec que això és el que li dona el salt qualitatiu a este valencianisme, que el fa molt més transversal, menys dogmàtic, si volem, etc. I és esta gent la que m'acaba convencent. Jo vaig ser molt reaci a la coalició i no, quan se planta plantejava com una estricta coalició amb Iniciativa i no acabava de veure, i va ser precisament l'aportació de tota aquesta gent la que me va fer entendre que estàvem construint un instrument de transformació social potentíssim. I ara estic molt content perquè això ha permès també descobrir que hi ha gent d'Iniciativa en la que m'entenc millor que amb gent del Bloc, o que hi ha gent dels Verds en la que m'entenc millor que amb gent de Compromís, i que al final això és una unitat
operativa, per dir-ho d'alguna manera, en el que compartim el suficient ideològicament i com a vocació de transformadora com per anar avançant junts fins a on dongue la corda. I haurem de, és veritat que de quan en quan sorgeixen desencontres i que haurem de perfilar a veure com són les relacions internes i haurem de veure, i això sí que per a mi és important i s'entén després del que acaba de dir, haurem de veure com la gent de Compromís té la capacitat de decidir, igual que ho tenim els partits fundadors, etc. Però jo crec que hem creat un instrument social molt útil per al país. Anem a fer un pas més arrere, passem de 2010 a 2009, que són les eleccions europees. Jo, del poc que recordo, perquè era molt jovenet, les eleccions europees de 2004 crec que per al Bloc foren complicades, el sentit d'explicar-ho, i 2009, que fores tu el candidat, jo crec que foren encara més complicat fins i tot. Va ser una miqueta bogeria, en realitat, o responsabilitat. A mi alguna gent m'havia reclamat en alguna ocasió que és que era de la meva zona de confort, que era la ciutat de Castelló, on jo feia política i tal. Jo sempre havia dit que m'interessava, que soc nacionalista, però que pensava que se podia fer valencianisme des dels ajuntaments, i de fet durant molts anys així no ho hem tingut que fer perquè no teníem altres fòrums. I en aquell moment vaig veure l'oportunitat de dir, bé, els que me demaneu que, o els que me critiqueu que no isc de Castelló, m'oferís i me vaig proposar jo com a candidat a unes eleccions europees en les que sabíem que el resultat no anava a ser bo i en les que finalment vam tindre la pitjor coalició de les que hem tingut mai, perquè se van despenjar els altres partits més d'esquerra i vam quedar en una posició de certa incomoditat. I vam decidir tirar al recte i fer política en el país, i jo com a candidat vaig fer moltíssims quilòmetres en el meu cotxe amunt i avall, i t'esperaven en els col·lectius i t'ajudaven, i em va servir primer per a conèixer millor el país, per a descobrir lo difícil que és fer política en algunes parts del sud del país, per exemple, o per veure gent en la que tenies una relació de cada 3 mesos però no sabies exactament què feien en el seu poble, poder millorar aquestes relacions, i ens va servir per a intentar fer pedagogia. El resultat electoral va ser molt roïn, i això també me va vacunar en el sentit de dir, ei, no volíeu que ens quede de la zona de confort, i així no ha anat bé, deixeu-me que seguís que fent de regidor al meu poble. Pel que fa a les aliances internacionals, en el cas de Compromís ja està clar, no?, perquè en definitiva ja se veu que hi és el projecte, però en aquesta època dels 2000, diguem que les relacions eren un poc més raretes, no? Clar, era complicat, jo segurament m'hagueré trobat molt més còmode en la Esquerra Republicana que amb Convergència, però Esquerra no volia, perquè Esquerra tenia la seva pròpia gent en el país, i això impedia aquests tipus d'acords. El Partit Nacionalista del País Basc també diu coses que jo no compartís. En fi, era complicat, i al final era o fem un acord d'esquerres o fem un acord nacional. I així era una miqueta el debat sempre, no? I aleshores se va tancar el debat, diguem, fent el que li vam dir els partits nacionalistes de primera divisió de tot l'estat, no? El principal partit de cada formació era l'explicació que donàvem per a donar a entendre que poguérem anar coaligats amb formacions polítiques amb les que és veritat que hi havia una part del que deien que no compartíem. Tenint molt clar també que parlem d'unes eleccions europees on una vegada arribes al Parlament tu t'asseus en el grup ideològic que consideres oportú, per tant no anaves a seure en els liberals, no anaves a seure en els demòcrates cristians, sinó que te n'aniries a ALE, que és on tenim ara nosaltres la representació, no? Menys així era la pretensió. D'aquella campanya electoral que m'he posat a recuperar algunes cosetes, crec que se parlava, no?, del corredor mediterrani, es parlava d'una sèrie de coses, no?, per exemple també del tema de l'agricultura. Han passat 8 anys. No ha canviat res. No ha canviat res. És terrible. És veritat, va ser una campanya en la que vam incidir molt. Encapçalava Ramon Tremosa, que és un, en aquell moment, ara ja és un eurodiputat en trajectòria, però en aquell moment estava allí perquè era un professor d'universitat. És el nostre boira, per dir-ho d'alguna manera, una persona especialista en el tema del corredor mediterrani, i ell especialment en les connexions del corredor mediterrani i els ports, i d'això en vam parlar molt i n'hi vaig aprendre bastant, espere. I és veritat que aquell discurs que fèiem en aquell moment jo el podria repetir bàsicament ara amb un afegit, és a dir, aleshores era no tenim corredor mediterrani, no tenim una bona connexió dels nostres ports amb el corredor, per tant, ens arriba la matèria prima, el valor afegit que li posem, després per enviar-ho al mercat natural nostre, que és Europa, això és molt més complicat. Aleshores no teníem res i ara tenim una estafa, ara tenim el tercer fil este, que és un munt de diners soterrats que mai ens permetran tindre el que hauríem de tindre. L'altre dia sentia la senyora Bonich, que se van enfadar els empresaris, com és lògic, perquè sí, cadascú mira per el
que li interessa. I la senyora Bonit justificant que no tinguérem, corredor mediterrani perquè si els catalans se'n van a veure si se l'emporten. Bueno, escolta, jo tinc un problema que és de connexió no en Barcelona, eh? El meu problema és de connexió en els grans centres de poder d'Europa i tinc una fàbrica de cotxes a Musafes i tinc taulells per exportar i tinc un munt de matèries per a exportar a Europa o per a importar el que tinc, o de viatgers, perquè al final per així se mou un percentatge del producte interior brut, deixant-se a banda ideologies i polítiques, vull dir, geogràficament començant a Almeria, tampoc ens serviria si s'acabarà en Múrcia, vull dir, hem d'arribar fins a Almeria per a connectar en tots els ports, és un corredor econòmic d'una importància cabdal i és el nostre, és la nostra via d'eixida i és el nostre mercat, tant per al que ens entra com per al que ens ix, i no té cap, absolutament cap treat. Jo sempre recorde a Felipe González quan va deixar de ser president, que el van entrevistar en la TV3 i li preguntaven, però home, vostè, sabent que el corredor mediterrani és on mouen més turisme, és on mou més economia i tal, com fa vostè una ve Madrid-Sevilla i no fa primer un corredor i tal? I ell va dir, perquè el corredor mediterrani és tan obvi que és necessari que s'acabarà fent, però el Madrid-Sevilla, si no el faig jo, qui l'ha de fer? I ho va dir així, amb tot el cinisme que el caracteritza. Clar, després va vindre Aznar i va fer el mateix en Valladolid, i després va vindre l'altre i va fer... I ara ve este senyor i ho fa en la ciutat en la que ha sigut alcalde fins fa 4 dies. En 3 mesos li han arreglat el projecte. I entre Castelló i Tarragona segueix a venir via única. I insistís, via única entre Castelló i Tarragona. És un coll de botella no a nivell de l'Estat, a nivell de tot Europa és una cosa absolutament increïble que tingués que en este moment resulti pràcticament més ràpid pujar a Madrid de Madrid a Barcelona que tirar el recte. El coll de botella que tenim allí dalt entre Castelló i Tarragona no és casual i és evident, l'altre dia a Bonit se li va escapar, al senyor Bonit, és evident que hi ha una voluntat política d'impedir que despeguem. Si encara així creixem econòmicament, si encara així les xifres d'atur milloren a poc, què faríem si tinguérem els instruments que tenen altres? Que tenen altres? Només els que tenen altres és que la Unió Europea ja ha dit que els diners són per a fer este corredor perquè és el que els interessa a ells també, i en comptes d'ací ho desvien i és per a fer Rodalies a Madrid. Tenim un greu problema de capacitat política de pressió en Madrid, ara en este moment Compromís té 4 diputats, jo crec que això se va notant amb Joan Baldoví al capdavant, però encara ens hem de convertir, per dir-ho d'alguna manera, en un problema per a Madrid, perquè sembla que només entenen ixe llenguatge, perquè durant molts anys hem estat aguantant demanar les garrotades que deia aquell, i estem això, estem com en el 2009, estem sense corredor. També és veritat que els catalans han creat un problema i aparentment la resposta és que no vamos a construir nada perquè si se van se lo llevan. Sí, és cert, però no és menys cert que mentre només eren un problema se van començar a fer les connexions que se tenien que fer. Al final, quan el problema s'ha anat fent més greu des del punt de vista de la Unitat d'Espanya i tot això, no s'ha fet l'últim tram que connectaria, però és veritat que les millores allà dalt sí que s'han anat produint mentre han tingut un contrapès polític que pactava, el del peix al cove que deia el president Pujol, no? Mentre això va funcionar, ells segur que diran que no és suficient, segur, sembla que les balances els hi donen la raó, però el cert és que van tindre inversions i nosaltres no hem tingut el mateix nivell d'inversions. Així, som un país que fa 4 dies érem zona prioritària per a Europa. I me'n recordo haver sentit a Pujol, que parlàvem ara, en Pau descansem, dir coses com que li semblava mentida quan travessava el País Valencià, que amb la riquesa estructural que s'hi podia veure que fórem zona preferent per a la Unió Europea, però que estava encantadíssim de que si ho havien fet molt bé, doncs carai, no ens ha servit per a despegar. I si les ajudes que van arribar en el seu moment s'han perdut per el camí, algun dia algú escriurà la història econòmica del país i veurem quan s'han desviat cap a on d'aixòs fons. Deixarem el tema d'infraestructures per més endavant, perquè lògicament jo crec que és el tema del que més hem de parlar, no?, de creixement econòmic. Fem un xicotet incís sobre la teua etapa, podem dir curta, no?, a partir de les eleccions de 2015, que tu com a cap de llista de Compromís acabes de vicealcalde de la teua ciutat després de 24 anys de Partit Popular. Sí, és veritat, la mateixa nit electoral vam fer números i vam veure que sumàvem, que hi havia 3 formacions polítiques de progrés, el Partit Socialista amb els pitjors resultats de la seva història, se quedava amb set regidors i a més l'últim el van guanyar en litigant perquè si no se l'emportava a Ciudadanos. Nosaltres passàvem de 2 a 4, érem l'únic partit en representació que milloràvem. El PP va perdre 7 dels seus 15 regidors, el Partit Socialista, tot i estar en l'oposició, en va perdre un.
Esquerra Unida, que en tenia una, va desaparèixer, i van aparèixer amb força Ciudadanos amb 4 regidors també, igual que nosaltres, i Castelló en Moviment, conjunt de gent d'Esquerra Unida, dissidents, gent de Podemos, en fi, una plataforma d'estes ciutadana, i ho vam tindre claríssim des del primer moment que tots tres sumàvem el suficient com per a fer un govern. Jo crec que les negociacions van anar molt bé, vam fer un programa, i a més de manera molt tranquil·la i molt, molt relaxada, la gent va treballar en el tema del programa, a mi se me va encomanar perquè era el que coneixia, se suposava millor l'Ajuntament, l'estructura orgànica que tenia que tindre el nou govern, i en aquell moment encara no se parlava del mestissatge i aquestes coses, però ja vam dissenyar la idea de que no podia haver-hi un regidor de Compromís que no tinguera una connexió directa amb algú del Partit Socialista, i al revés. Per tant, els presidents de les àrees tenien que tindre regidors de diferents partits perquè no se feren compartiments estancs i microgoverns dins del govern, i això m'ho van demanar que ho dissenyara jo, i va funcionar tot molt bé fins a l'hora de repartir les àrees de govern, que Castelló Moviment va dir que no volia participar i no volia formar part de la governabilitat de la ciutat, i que ho faria des de fora, que els resultava més còmode, i això va fer que tinguérem el primer govern en minoria de la història de la ciutat, amb el suport habitual de Castelló en Moviment, però és veritat que des de fora, en algunes pressions i alguns estira i arronsa, però vaja, ha sigut una experiència formidable. La veritat és que després d'estar 12 anys en l'oposició, jo personalment he tingut la possibilitat de formar part del primer govern de canvi després de 24 anys. 24 anys era tot un règim, ho vam mirar, i vora del 70% dels funcionaris de la ciutat de Castelló no havien conegut cap altre govern que els governs del Partit Popular, i per tant, sense voler dir que hi haguera una voluntat, que hi havia, o que hi haguera una determinació, que hi era, 24 anys d'una determinada manera de fer-se convertís en un règim. Això funciona així, per què? Perquè sempre ha sigut així, perquè hi ha gent que no ho ha vist fer d'una altra manera, i vam haver de fer moltíssima pedagogia. Jo recordo que les setmanes entre les eleccions i l'assumpció del govern, jo me'n vaig anar a tots els departaments de l'Ajuntament, que és veritat que ja m'he coneixit tot el món perquè hi portava molts anys, però fins a tots els bomberos, a la policia, a contractació, a tot el món, i he calmat tot el món, tranquils, hi haurà un govern de progrés, arribarem a un acord, l'alcaldia l'assumirà qui l'haja d'assumir, i cada àrea l'assumirà qui siga, però tranquils, que si no hi haurà cap terabastall, no passarà res, no se trencarà res, i seguirem treballant. I va ser una experiència molt xula. De fet, me va costar anar-me'n, he de confessar, perquè el primer any és l'any on poses en marxa una sèrie de projectes i no els he vist ja, alguns no m'ha donat temps a veure'ls, però els veig i els gaudís com a ciutadà, i a més l'equip que s'ha quedat és fantàstic, però és veritat que allò que dius, ostres, això ho he posat jo, al final la política municipal el que té de més gratificant segurament és la immediatesa, dius, i aquest semàfor d'ahir l'he fet posar jo perquè vam descobrir que hi havia un problema, no? Doncs quan estàs en el govern i portes tota l'àrea de transparència que portava jo i algunes altres qüestions, i dir, tot allò que m'ha avançat no m'ha donat temps a disfrutar-ho, diguem, ja no dic de posar-te la medalleta perquè és igual, perquè és del govern, no? Però de disfrutar-ho, de dir, ostres, com ha canviat tota aquesta estructura. Algunes coses sí que m'ha donat temps a veure-les, i les altres les veig ara des de fora, però ja dic, no, una experiència molt, molt, molt gratificant. Quines són aquestes coses que s'han posat en marxa en Castelló gràcies a Enric Nomdedeu o al seu equip? No, gràcies a mi res, diguem, gràcies a un govern de progrés que vam acordar i vam pactar algunes línies bàsiques que tenien que veure en la transparència, que veníem d'una opacitat important, i en aquest cas concret, com jo portava aquesta àrea, doncs, des d'alguns programes que ara me consta que van a rebre un reconeixement a nivell espanyol de transparència per a poder veure en temps real com se va gastant el pressupost un ciutadà des de sa casa, o les bases de dades públiques, en fi, està tota la informació que va molt més enllà de lo que la llei ens obligava a fer, o un sistema de control de totes les accions a través d'una aplicació també pública en obert, que dividís els 482 punts de programàtics en 4 columnes, allò que ja està fet, allò que s'està fent i allò que encara no s'ha començat, i que només se poden canviar d'un lloc a l'altre si aportes l'evidència de que està fet, és a dir, quan dius no sé què, si no hi ha un enllaç al Diari Oficial de la Generalitat que diu que això està fent, no pots canviar-lo, per tant, una pel·lícula viva, constant, on la gent pot veure exactament el que s'està fent. Però sobretot jo crec que un canvi en les formes de treballar, en què les empreses que tenien una certa temor perquè diuen, bueno, així s'ha treballat d'una manera durant tots aquests anys i ara això com funcionarà? Doncs mira, ara funcionarà bé, ara funcionarà que fins i tot els contractes menors que no ens obliga la llei, nosaltres anem a demanar 3 i 4 ofertes, funcionarà que hem obert un espai en la pàgina web per a que tot el món, el que vingui folis
botigues en el seu barri i digui, ei, que sapigueu que jo també ne venc si algun dia necessiteu i puguem comprar-li a tota la gent de la ciutat, el Pla General d'Ordenació Urbana, que després de litigis i litigis seguim sense tindre Pla General d'Ordenació Urbana i ara sí que està ja, m'explicava la consellera, molt avançat, i anem a tindre'l dins d'esta legislatura i això serà importantíssim perquè al final Castelló se trobava sense mapa i se trobava sense capacitat de poder fer vindre inversions perquè si hi havia una inseguretat jurídica que te donava la falta del Pla General d'Ordenació Urbana i hem estat aixina anys per culpa del Partit Popular que s'entestava en recórrer i recórrer quan el que ens estava dient el tribunal era que s'havia fet malament i en qualsevol cas el que ja havíem detectat era que quan se va fer aquest dibuix d'un Pla General d'Ordenació Urbana per part de l'equip de govern del Partit Popular se pensava en una ciutat i en un país que no va existir ja. I aquests creixements, i aquests percentatges de sòl industrial, etc. Ara ja sabíem que no tenia cap sentit, per tant, escolta, ha sigut un error menor, major, tant se val, però veritat que ens dona l'oportunitat això de repensar el model de la ciutat, doncs fem-ho, amb independència de que ens obligui o no ens obligui el tribunal, perquè això era la discussió. Ens obliga a fer-lo nou o se pot arreglar, canviar, no sé què? Si és que és igual, ens serveix o no ens serveix? Això és la pregunta. I si no ens serveix, fem-lo nou, sentem-se i fem-lo. I a través d'un procés participatiu, que va començar el Partit Popular, però en aquest model de participació que entenen ells pels sectors, que vinguin els enginyers i que ens diguin no sé què, i que nosaltres hem fet explotar per dir-ho així, i l'hem acabat d'obrir i no, que vingui el tio Antonio i la senyora Maria, i que se senten així i ens diguin què li passa, anem al microurbanisme, a les solucions específiques de què li passa en el cantó del seu carrer, i s'ha avançat moltíssim, anem a tindre, jo crec, un Pla General d'Ordenació Urbana que servirà per als anys que hagi de servir, perquè ningú sap tampoc molt bé què passarà d'ací 10 anys. Digue'm, no, aquesta etapa teua com a vicealcalde duraria un any llarg. Sí. I ja dones el vot a València i anem a parlar, no, de probablement el primer que pensa la gent quan parlem d'Enric Nom de Déu, anem a parlar del patinet elèctric i això amb el que... No és elèctric, és tracció animal, jo això ho he explicat algunes vegades, me fot un poc perquè al final se converteix l'anècdota en categoria de... És el tio del patinet, no? Bueno, estic més hores fora del patinet que damunt del patinet, pues ho assegure. Tinc una filla menuda, tenia un patinet i quan va aprendre a anar en patinet jo ja no la podia perseguir i vaig anar i me'n vaig comprar un. En casa me van dir, ara no el gastaràs, no sé què, sí, sí que el gastaré, i el gastava per anar de ma casa a l'Ajuntament, que jo vivia a 15 minuts de l'Ajuntament i el patinet era un moment, i Castelló, que és una ciutat plana, me resultava francament molt còmode i m'he seguit resultant còmode. Vaig explicar des del primer moment que això era el meu mitjà personal per anar a comprar el pa o per anar-me'n a l'Ajuntament. Evidentment no és el meu vehicle oficial, quan jo tenia que agafar un cotxe oficial agafava un cotxe oficial, perquè el PP d'en seguida no, escolta, siguem serios. El que no farà un cotxe oficial és vindre'm a buscar a casa com feien els regidors del Partit Popular o portar-me de compres, perquè per això no estan els cotxes oficials, però òbviament si el vicealcalde ha d'anar a reunir-se amb no sé qui, aniré en un cotxe oficial i faré l'ús que tinga que fer i en la pàgina de transparència se pot veure l'ús que em faig. Però sí, me movia en patinet i quan m'he començat a vindre a València ara estos últims dies vinc en cotxe per diverses raons, perquè no sé mai a qui no l'acabe, però si no en el Rodalia, en el patinet plegat allà damunt, i des de, la veritat és que com tenim el despatx en la Porta del Mar, que és tot el carrer des de l'estació de trens, en un momentet estàs. Què va passar? Doncs que quan vaig arribar ací, pareix ser que un poc més hi atropelli el director d'una emissora de ràdio, va preguntar, este tio ben patinet, i sí, va cridar l'atenció i va fer un reportatge i a partir d'ahir pues, soc el tio del patinet, però insistís que passi més hores sentat al despatx i patejant d'ací que avall que l'anem patinet, tot i la peculiaritat. El Rodalia, que tu has dit que l'agafes molt i més o menys per les xarxes socials ho podem veure, arriba quan toca? Les arribades jo no tenia massa... És veritat que, ja dic, ara estes últimes setmanes estic venint en cotxe, però perquè així no puc tornar quan acabe i no me tinc que preocupar de si encara queden trens o no queden trens, però no vaig tindre excessius problemes en el sentit de que no tenia la freqüència que jo voldria, de que però jo no tinc massa queixa, van iniciar quan tocaven i van arribar quan tocaven. També és de veres que vaig pillar l'època de totes les obres, tant en la carretera com en les vies, i n'hi havia molt poquets trens, i si aquests trens també fallaven ja era terrible, no? Però altres companys i companyes que van i venen cada dia seguixen relatant no només retrasos, retards i dificultats, sinó que pitjor servei després dels canvis que abans. Els trens tarden una miqueta, uns quants minuts més, i en fi, seguim tenint un greu problema de rodalies al país, ja no dic de Castelló-València, però de Castelló cap al nord, que deia abans infame, no?, de Benicarló a Castelló hi ha un tren al dia o dos trens al dia, en el qual o te quadra exactament l'hora que tens el metge o tens que moure't en el teu cotxe, no?
tenim un problema de vertebració al país, així, en el tren de Gandia, en fi, en molts llocs. Una altra de les coses que hem pogut veure per les xarxes socials va ser, no, allò del Kilt, quan les eleccions escoceses... més o menys, quina és la teva relació amb Escòcia i... Que... Doncs cap, en realitat. Vam estar en la família, la meva dona i la meva filla vam estar de vacances en Escòcia per conèixer el país i vam visitar el Parlament, i és veritat que dins el Parlament vaig conèixer un diputat del Partit Nacionalista Escocès i vam xerrar i després quan va arribar el moment de, i vam mantenir el contacte, i quan va arribar el moment del referèndum me van convidar i vaig decidir que me n'anava, no havia fet vacances i xerall, i me'n vaig anar a agafar 3 dies o 2 dies i me'n vaig anar a Escòcia. Com sóc una miqueta folclòric, és veritat, quan havíem anat en la família m'havia comprat el Kilt i el Porran i tot això i me feia gràcia, vaig dir, doncs ara és el moment de posar-me'n. Jo formava part d'una delegació internacional, doncs, en gent del BNG, en Camilo Nogueira, etc. Estava Ramon Tremosa per allí també, de Convergència en aquell moment, i jo doncs, anava en el Kilt i ja està. Però al final, clar, si tu no coneixes Escòcia, pareix que això sigui, dius, és que t'has posat un saragüells. No, allí hi ha un percentatge elevat de gent de qualsevol edat que va tots els dies en el Kilt a treballar, el director del Banc Kilt, i els joves van en una samarreta i el Kilt a la discoteca a ballar per la nit. Per tant, l'única singularitat és que de quan en quan, segons el tartar, per els quadres i els colors, te pregunten si eres d'esta família o d'aquell clan o de l'altre, no? I jo recordo que una persona del Parlament escocès m'ha dit, vostè sap quin color ha triat, de quina família és? I, doncs, francament, no. Estiu a la família real escocesa, els de veritat, tota la vida ha tingut molt bon gust. Jo pensava, bueno, en realitat són els únics que tenien la meva talla, no? Però vaja, bé, en fi, Stewart és el meu Kilt. El teu nom escocès, podríem dir, no? Stewart. Molt bé. Ara sí que sí, anem a parlar de la teua etapa actual. Tu vas estudiar Relacions Industrials a Alcalá de Henares, Relacions Laborals a València i Ciències del Treball a Castelló, Jaume I. Com va ser allò de vindre-se'n a València a fer... Pues me van podrir les vacances, jo. Me n'anava de vacances i era l'agost, finals d'agost de l'any passat, sí. M'agafava 12 dies de vacances i anàvem al sud de França, m'havien convidat a fer una conferència a la Universitat Catalana d'Estiu i me van telefonar del partit i me van proposar això. Jo vaig demanar 24 hores per a reflexionar i vaig contestar que no, me ho van tornar a replantejar, vaig contestar que no per escrit, explicant el per què. Jo veia els problemes que jo podia veure que se produïen en Castelló, el que significava per a mi un canvi tal, això que dèiem de la zona de confort, el dir 12 anys intentant governar la ciutat i ara que governe, ostres, no me feu això, i m'ho van desmuntar molt bé, 3 o 4 persones del partit, punt per punt, no? I deien, jo crec que ara la final és la que me va acabar de decidir, no? Però era, este és el teu espai de coneixement, per dir-ho d'alguna manera, no hagués acceptat ser secretari autonòmic de Medi Ambient, per exemple, del que no en sé res, d'això se suposa que després de 3 carreres alguna cosa n'hauria de saber, i després d'haver exercit en el món del dret laboral alguna cosa n'hauria de saber. Me van anar desmuntant, home, sí, és veritat que si te'n vas de Castelló doncs hi haurà canvis, però també és cert que jo ja havia anunciat que ja no me tornaria a presentar a Castelló, en la qual la crisi que el meu ego personal poguera imaginar que se produiria si jo me n'anava ara, s'hagués produït d'ací 2 anys, encara hagués sigut pitjor perquè els relleus hagués costat més de fer, però al final el que m'ha decidit va ser una frase d'aquest amicó quan jo li parlava de la zona de confort i m'ha dit, ah, perquè tu creus que se pot fer política des de la zona de confort? Vaig dir, pues tens raó, no se pot fer política, perquè això sona acomodatíssim, sona, bueno, això ja ho sé fer i ara vaig a disfrutar-ho, i la política tens que estar en tensió si vols canviar el país, no? I aquesta frase va ser la que finalment me va acabar de decidir. En consultes en la meva família estricta, ho vaig parlant en el grup municipal de Castelló, i molt poquetes persones del partit, 4 o 5 persones, i al final vaig dir que, bueno, que passava un tren i que si algú havia pensat que jo podia aportar algo, no deixava de ser una oportunitat i un immens honor formar part del govern del teu país, però un nacionalista especialment, no? Per tant, vaig acabar dient que sí, no me'n penedis, que és un altre univers, és un altre món, és una altra feina diferent que la tens que aprendre, arribaves a un lloc molt gran, per dir-ho d'alguna manera, el Servef, només el Servef, a banda de l'Invasat, que també depèn de la meva secretaria autonòmica, són 200 funcionaris més que tot l'Ajuntament de Castelló, tenim un pressupost que supera els 320 milions d'euros, que és pràcticament el doble de tot el pressupost de l'Ajuntament de Castelló, vull dir, te tremola el pols cada matí quan firmes segons quins documents i veus les xifres i te les llegeixes i te les tornes a llegir, i això està tot bé i té totes les firmes, perquè saps que a més de que mou
mous una gran quantitat de diners, tenim més pressupost al servei que en alguna conselleria, treballes en un públic objectiu necessitat, no? I per tant, hem de fer un esforç per a ser molt curosos en com invertim els diners públics en aquest aspecte, no? I després, doncs, té una condició, jo ho dic de broma, quan la meva filla me va, li va dir el pare canviarà de feina, i va dir, i ara què faràs? Perquè ja m'havia costat fer-li entendre una cria menuda que és ser vicealcalde o regidor del teu poble i tal, i ara què faràs? I va dir, ostres, pues, el pare ara se dedicarà a buscar-li feina a altres persones. I va dir, pues busca-te una que acabes abans, que ja està bé, que sempre vens molt tard, no? No sé si ho ha aconseguit, no sé si ho ha aconseguit, però diu que estic de més bon humor. Suposa que això té que veure en el fet de que així dediquem moltíssimes hores amb molta atenció a la gestió, però en un projecte que ens creiem molt, he tingut la sort de caure en un equip que ja estava fet, en les directores generals, que no les he triades jo, sinó que ja estaven, però que ens entenem molt bé, que són excel·lents professionals, a banda de que en lo personal ens puguem entendre, que te creus moltíssim el que estàs fent, i després a mi m'ha desaparegut la pressió que tens quan estàs en la política municipal, i jo, a més, que era el portaveu del govern, de que cada vegada que prens una decisió, a més, la tens que discutir en l'oposició, etc. Això no me correspon a mi, en este cas, les decisions del Consell les pren el Consell, i els consellers i les conselleres discuteixen en les Corts, i jo me dedico a la gestió, de quan en quan te criden a les Corts per a que expliques una cosa concreta, però no és ixe dia a dia en el que tens, no diré malgastar, però sí que invertir una part de la teua jornada en explicar sempre el que estàs fent i no te dona temps a gestionar, i ja dic, tenim per a gestionar moltes il·lusions i moltes esperances de molta gent a banda d'un munt de milions d'euros. Com has dit, no, abans en la teua, abans quan parlàvem de la teva època de vicealcalde, diguem, des del moment en què portes endavant un projecte o unes inversions, aquestes s'executen, passa un temps, aleshores la majoria de coses que has posat en pràctica, diguem, com a vicealcalde, les has vist que una volta ja no ho estàs, tu arribes a la conselleria, en este cas, d'Economia, en un equip que ja estava fet, en una sèrie de gent que ja duia un any treballant, i el que tu ara has començat a fer en este parell de mesos que portes en el càrrec, no ho veuràs fins a dins d'un temps. Com és això? Ho estic descobrint, no ho sé exactament, sobretot perquè te genera... El que no sigui tan immediat com la política municipal te dona la possibilitat de fer una reflexió més profunda, la qual cosa és molt positiva i està molt bé. El no veure els resultats hasta d'ací uns mesos sempre te deixa iniciar el cor de dir ho estarem fent bé, funcionarà, no funcionarà, fins a quin punt el que vam decidir abans d'ahir se reflexa en una estadística d'aturats que puja i que baixa. Al final, això és veritat, i ho parlem allà en la Secretaria Autonòmica, no? Ara tots els mesos deixen les xifres i quan va bé deixem tots i traiem el pit. Això al final és misèria i companyia, per dir-ho així. Això no depèn tant segurament d'una decisió concreta que hagis pres, o si de cas depèn de 100 decisions preses per moltes persones diferents, algunes en la nostra conselleria, en altres conselleries, en l'Estat també, en les polítiques de Madrid, etc. El que sí que dependrà de nosaltres, i ho haurem de veure en els propers mesos, és la capacitat de reconvertir el servei en un servei públic que havia perdut aquesta vocació. I això és la sensació que tenia l'equip quan jo vaig arribar i que jo compartisc, en el sentit de que se l'havia deixat desunflar-se. En el moment en què entra el que s'anomena la col·laboració público-privada, els anteriors gestors del Partit Popular entenien que això consistia en que lo privat ho fa tot i lo públic se queda en el residual, i nosaltres entenem que és al revés. Nosaltres hem d'oferir-ho tot i després cadascú, si preferís anar a lo privat, que hi vaja, però no perquè nosaltres no siguem, no tinguem la millor base de dades, no tinguem els professionals més qualificats, no tinguem la millor xarxa d'oficines en tot el país que, amb la que no pugui competir cap empresa privada. La nostra voluntat és que aquest servei públic recorde que és això, precisament un servei públic, com els taxis, SP, servei públic, ens dediquem a aquestes coses, i per tant hi ha una modificació en les estructures de les oficines, en tota l'arquitectura organitzativa, en la decisió de quin tipus d'ajudes fas o deixes de fer. Una de les coses de la que més content estic del que estem fent ara i que no veurem el resultat fins d'ací un temps és precisament en l'anàlisi de la realitat, que és una cosa que sorprèn molt, que quan arribes a la conselleria i demanes documentació per veure en quin punt estàs, tenim anàlisi de tota la formació. Jo sempre recordo servei vol dir ocupació i formació, perquè ens dediquem a formar a la gent que no té treball o a la que sí que en té i vol canviar de treball. Tenim resultats de com ha incidit en la millora de l'ocupabilitat de les persones la formació que fem? No hi ha cap estudi. Però no ens ho demana ni Europa, i això que en Garantia Juvenil, en no sé què, aporten molts diners,
aquesta gent que pareix que són mínimament més organitzats, no ens demanen, no. I el CEPE, quan ens venen diners del Ministeri, no. I no sabem el que estem fent. Estem fent cursos i cursos i cursos sense saber si funcionen o no funcionen. I aleshores el que sí que s'ha decidit en este nou equip és en el programa que li diem a Valem Territori, que ahir mateix estàvem a la Vall d'Uixó, a la Plana Baixa, la setmana passada vam estar a Alacant, visitant els pactes i els acords territorials d'ocupació, que hem rellançat i hem reconvertit en una cosa diferent, en els que estan representats els municipis, que és fonamental perquè des del poder local se coneix molt bé les necessitats de la ciutat, però també els sindicats i també les patronals, i amb una cobertura que donen les universitats públiques, la de València notablement, però també en acords menors, en convenis, en la de Castelló i en la d'Alacant, per analitzar sector per sector i comarca per comarca quines són les necessitats formatives de les empreses, en quina formació hauríem d'invertir els diners públics per a garantir, dins de la mesura del possible, que siguin útils després per a quan els vagin a contractar. Perquè estem fent, no vaig a posar cap nom perquè ningú no se senta molest, però estem fent molts cursos de fer cadires i no tenim cap garantia de que després els vagin a contractar, perquè potser el que demanen les empreses és que sàpiga fer taules. I estem fent cadires perquè estem fent cadires, perquè és el que ens demanen els ajuntaments. I per què l'ajuntament demana curs de cadira i no de taula? Doncs un poc per intuïció, o perquè les aules les té preparades per a fer de cadires, però com ningú no li ha dit tampoc si això serveix o no serveix perquè no s'ha fet aquest estudi, i en aquest sentit sí que estic content, perquè jo crec que la política té que tindre molt de reflexió, i trobàvem a faltar aquesta reflexió profunda, ja dic, amb el talent de les universitats públiques, amb el grau de coneixement de la realitat dels ajuntaments i amb la inestimable col·laboració, imprescindible col·laboració d'empresaris i de sindicats per atendre totes les lectures. Ens sentem territori per territori, comarca per comarca, algunes vegades municipi per municipi, perquè la ciutat de València o Castelló tenen pactes propis, o Alacant, o per sectors industrials. Hi ha un pacte de la ceràmica en la zona del New Vinc, del clúster d'Onda, Alcora, Vila-real... treballant amb aquesta gent per a que els diners que posem en la formació de les persones desocupades o de les persones que busquen una millora en la seva ocupabilitat tinguin una mínima garantia de que després ens van a servir com a país, perquè tenim la sensació i el convenciment de que tenim un munt de talent, i quan parle de talent parle del doctor no sé què, però del soldador també, tot aquest talent, el professional, fora dels circuits econòmics valencians, el qual és un problema per a la persona que està a l'atur, però és un problema per al país també, perquè perdem competitivitat. És possible reduir l'atur sense una política industrial nova? Difícilment, a no ser que decidim que volem ser un país de serveis. Jo crec que seria un error, perquè al final això ja sabem una miqueta com funciona. Per què torna a repuntar el turisme? Doncs per qüestions geoestratègiques i polítiques, i en altres països que competien amb nosaltres, en este moment són mals destins turístics. A mi m'agradaria que el país fes una profunda reflexió. Jo no vaig a dir ara, perquè seria una imprudència, si estic dient que ho estem analitzant, si hem de ser més industrial o hem de ser més de serveis o hem de ser tecnològic. Segurament necessitarem una miqueta de tot, no per a ser autosuficients, perquè en un món globalitzat això segurament no existeix, però sí per una miqueta per al dia a dia necessitarem. El que sí que sembla evident és que el monocultiu no és una gran idea, perquè pràcticament totes les experiències que coneixem de monocultius econòmics, quan arriba una crisi i inicia el sector, doncs se desballesta tota la societat, no? Anem a veure què ens dona esta anàlisi. Jo sóc del pensar que este país necessita indústria, i això vol dir també, i està bé la pregunta, perquè per a recordar que el servei no crea ocupació, això és una... El que nosaltres fem és facilitar, junt amb la resta de la conselleria i de les altres conselleries i de l'Estat, determinades estructures. Tindrem indústria? Doncs tindrem indústria si els polígons industrials tenen bons accessos, per exemple. Tindrem indústria si tenim un corredor mediterrani que ens permeta importar mercaderies i exportar després les mercaderies un cop manufacturades. Vull dir, totes aquestes coses no depenen del servei, però el servei va portar a un estudi de cap a on creuen empresaris, sindicats i municipis que anem econòmicament els propers anys, i ens hauria d'ajudar, junt amb altres treballs que estan fent des de la pròpia conselleria, del mapa industrial, etc., anar sobreposant mapes per a tindre un dibuix bastant, bastant aproximat de com té que ser el país. Un dibuix que, a més, jo espero que tot el món entenga, tots els partits entenguen, que és una aposta de futur intel·ligent, i que el dia que deixi de governar el govern del Botànic i entre el govern que tinga que entrar, entenga que val la pena continuar en esta anàlisi amb independència de qui la faci, i després ja prendrà el govern que siga, del color que siga, decisions en funció d'això, però almenys que siga en funció d'alguna cosa. No? La diferència en política entre una idea i una ocurrència és un parell d'informes tècnics o un quart d'hora de reflexió, i en este país hem tingut moltes ocurrències. Mm-hmm.
Podríem dir-nos que pel que fa a l'ocupació, el vostre departament treballa al mitjà i a curt termini perquè vosaltres sí que podeu modificar, diguem, el que està en la vostra mà, però el que seria la política industrial, que és... Això no és mòbil perquè no controleu vosaltres. Clar, però sí que és veritat que hi ha una que estem establint sinergies. Per una banda, en la Conselleria d'Educació, tant el conseller Climent com el conseller Marçà, jo crec que els dos, per separat, la primera cosa que em van dir va ser formació professional. Hem de parlar de formació professional i buscar un model que integre la formació professional reglada, que depèn de la Conselleria de Vicent Marçà, i la formació ocupacional, que depèn de nosaltres, per tant, del conseller Rafa Climent. Ahir hi ha un treball que estem fent ja amb relació quotidiana, pràcticament a diari, amb la Direcció General de Formació Professional i la nostra Direcció General de Formació, per establir un model de formació professional / ocupacional en un objectiu similar al que funciona al País Basc, que tot el món ens posa com a referència de bon funcionament, on les pràctiques en les empreses funcionen bé, on la gent després té un grau d'incorporació al món laboral molt alt, però per un altre costat, des d'altres departaments de la pròpia conselleria, com deia, se fan coses, no? Des de la Direcció General d'Indústria, doncs s'ha fet un mapa de polígons industrials, un mapa de polígons comercials. Però com treballem junts, nosaltres el que hem fet ha sigut quan vosaltres feu una llei de polígons comercials on establiu que hi hauria d'haver una gerència que conega sobre això, sobre això, sobre això, el CERVEF, en els recursos propis, havia organitzat ja uns cursos que ha format a 66 persones com a gerents d'aixes àrees comercials. I hem fet, i quan la conselleria ha tret la llei, nosaltres hem dit, poseu ahir... que aquestes són les matèries que ha de conèixer un gerent, perquè nosaltres hem gastat diners públics per a formar la primera promoció de gent per a fer el que vosaltres dèieu que teníem que fer. Per tant, ara la llei parla... La llei no pot dir, i que tingui el títol que dona el CERVEF, però sí que pot dir... I les gerències han de conèixer aquest tipus de matèries. Quan la gent que nosaltres hem format ixen en una certificació pública dient m'he format en aquestes matèries, estem creant... expectatives reals de treball. Per això dic, la coordinació entre les dues àrees, un decidís que les indústries tenen que tindre uns polígons en una determinada estructura i que això ho ha de gerenciar algú, i nosaltres diem, i de què té que saber aquesta persona? D'economia, de no sé què i tal, les formem nosaltres. I aquesta sinergia jo crec que és la que demostra que s'està treballant conjuntament en tot el Consell. Uh-huh. Per a la persona que, diguem, que cada setmana o cada mes va a l'oficina del CERVEF, tots aquests canvis en què se traduiran? Doncs jo espero que en breu, no, hi ha coses que encara no se veuen, en canvis fins i tot de caràcter físic en les oficines. D'entrada, ahir visitàvem una oficina i ens deien com que havia disminuït moltíssim les visites gràcies a la posada en marxa d'una aplicació telefònica que hem posat nosaltres ara fa a finals de l'any passat, que permet fer moltes gestions des de casa, que te permet accedir a les ofertes de treball des de casa sense haver de desplaçar-te a l'oficina. Ja se podia fer també algunes de les gestions de presentar currículums a través de mitjans telemàtics, i això fa que s'alleugerisca una miqueta bastant el número de visites en les oficines del CERVEF, i ens permet amb el mateix personal poder dedicar més temps a l'orientació, que és una de les coses fonamentals, no? De poder fer recorreguts específics per a cada una de les persones, poder-los dedicar més temps. Estem necessitats de personal, però estem suplint-ho d'alguna manera, traient la part més burocràtica i administrativa del dia a dia perquè els nostres professionals, que a més estem preparant programes de formació contínua per a ells, perquè quan tu vaig a l'oficina te vegis acompanyat i que no sigui... Jo sempre he sigut fusteria, però sembla que de fusters està quinzena no anem a necessitar. Compte'm coses. Vostè què més ha fet? I resulta que un senyor te diu, bueno, jo és que estos dos anys no vaig treballar perquè cuidava el mon pare, que estava malalt. Dius, ah... Aleshores vostè té experiència en cuidar, a la millor per esta via podem descobrir, si vostè m'explica la seva història laboral i personal, a la millor podem descobrir que vostè té aptituds que vostè no s'havia plantejat mai com una oportunitat laboral, a la millor nosaltres en els nostres orientadors podem ajudar-los a que sigui així, no? I en això treballem, i jo espero que en el dia a dia, en el cara a cara, a banda de la part tecnològica, la gent anirà notant un canvi en aquesta voluntat de servei públic. Uh-huh. Molt bé, Enric, se'ns està acabant el temps. Molta sort en la teua tasca, perquè la teua sort serà de tots els valencians. Així és. I per acabar, una pregunta. N'hi ha gent que, per el teu rerefons, diguem, la teua trajectòria valencianista,
creu que el valencianisme en aquesta etapa actual està anant massa a espai. Què opines sobre això? Pues que depèn del que siga valencianisme. Jo deia abans, que per tancar el cercle, no? També jo soc valencianista epidèrmic perquè d'un carxot me fan donar-me compte de que no tots som exactament igual ni tots tenim els mateixos drets. Però després el meu pensament polític evoluciona cap a un punt de vista econòmic. Ser valencianista per a mi què és? Doncs tindré una societat compensada, tindré una societat sostenible des del punt de vista social, per tant, haurem de buscar les fórmules per a que les descompensacions de naixement, per dir-ho d'alguna manera, no impedisquin a la gent poder créixer en la seva vida professional. I això des d'on se fa? Doncs des de la Conselleria d'Inclusió Social. El que fa la Conselleria de Mònica Oltra és valencianisme? No, per a mi sí, perquè jo així és el model de país que vull, un país on les diferències lògiques que hi ha entre uns i els altres no impedisquin a la gent tindre oportunitats, sostenible des del punt de vista mediambiental. Quin país vull? Un país en el que se pugui respirar, en el que se pugui viure. El que fem des de medi ambient és valencianisme o no? Jo entenc que sí, si protegim els espais, si mirem l'SDR, si totes aquestes coses, perquè al final, si no, el valencianisme, que és només agafar una senyera, pujar-se a la taula i dir visca el País Valencià, doncs clar, visca el País Valencià, però quin país, en quina gent? Jo crec que al final el que defineix el meu model de valencianisme és això, la sostenibilitat econòmica. Necessitem un país compensat econòmicament, la sostenibilitat social i la sostenibilitat mediambiental. Per tant, jo quan diuen és que fulano o mengano no fa valencianisme, bueno, és que a lo millor el valencianisme no és dir tot el rato jo faig valencianisme, sinó aconseguir que els valencians i les valencianes visquen millor. Molt bé, Enric, moltes gràcies per aquestes reflexions i ja saps que tens la porta oberta al nostre programa. Moltíssimes gràcies a vosaltres. Escoltes, un programa de la Xarxa d'Emissores Municipals Valencianes.